Hola, en aquest vídeo veurem com generar una referència a Zotero a partir d'un fitxer importat des del nostre ordinador. És habitual que en algunes ocasions tinguem algun article acadèmic guardat al nostre ordinador en format PDF. En aquest cas i amb altres tipus de documents, importar l'arxiu a Zotero és molt fàcil. Només hem d'anar a la carpeta on el tinguem guardat, seleccionar-lo i arrossegar-lo cap a l'apartat central de Zotero. Degut a que no l'hem carregat des d'internet, és possible que les seves dades no estiguen actualitzades. Per tant, haurem de comprovar a la columna dreta que totes les metadades siguin correctes. Aquí podem editar totes les metadades que considerem necessàries.